Benvinguts a un nou capítol de Bellesa i Benestar. Encara no saps com es diu? Doncs li hem posat el nom de Mima't. I ara que sembla que les butxaques del personal estiguin buides, o si més no, mirem més on ens gastem els diners, avui us vull mostrar uns quants consells per reduir i millorar les temudes bosses i ulleres a sota dels ulls, que sovint ens fan ser molt més grans del que som. Però per això estic jo aquí, per ajudar-vos. Espero que estigueu preparats perquè arrenquem! Com dèiem abans, les ulleres poden envellir inclús una cara jove. De vegades, poden presentar alteracions amb el color, amb tons grisos, blaus o vermells. Tant les ulleres com les bosses poden ser degudes a situacions temporals o transitòries com no dormir bé una nit, tenir una mala posició al dormir, la qual cosa dificulta que els fluids circulin correctament pel cos i fa que s'acumulin en diverses zones i una zona és sota dels ulls. No beure suficient aigua o consumir en excés menjar salat, el que provoca retenció de líquid, sent un dels llocs on es diposita. Utilitzar algun tipus de cosmètic, especialment els molt químics, en l'àrea dels ulls, els quals poden provocar al·lèrgies cutànies i inflor. Fregar els ulls excessivament també pot irritar la delicada pell del seu voltant i fa que les venes d'aquesta zona siguin visibles, fent un mal efecte. Ara que us he enumerat les diferents causes de les ulleres i les bosses als ulls, us recomanaré uns quants consells casolans que no haureu ni de sortir de casa. Comencem amb el primer. Farem una infusió de te de camamilla. La deixarem refredar. Agafarem 2 cotonets, els mullarem i ens l'aplicarem a sobre les parpelles durant 10-15 minuts. Segon consell. Agafarem una patata mitjana, la pelarem i tallarem 2 rodanxes molt finetes de la mida dels ulls i ens les aplicarem sobre les parpelles, deixant-la reposar uns 10 minutets. Espero que aneu agafant boli i paper, perquè jo continuo amb el tercer remei per eliminar les ulleres i les bosses als ulls. Col·loqueu mig cogombre cru al congelador. Quan estigui prou fred, el tallarem en rodanxes. I l'apliqueu sobre els ulls tancats durant 10 minuts. El cogombre té propietats refrescants i això ens ajudarà a disminuir el volum de les bosses. Una altra varietat és submergir les rodanxes del cogombre amb mig got de llet freda, escórrer-ho bé i aplicant-los sobre les bosses durant 10 minuts més. I ara un altre remei relacionat amb les pomes. I no em digueu que a casa no en teniu perquè no m'ho creuré. Agafarem una poma, la farem bullir i un cop estigui bullida en farem puré. Col·locarem el puré al congelador durant 10 minuts. Ens l'aplicarem amb 2 cotons sobre les parpelles durant 10-15 minutets més. I per anar acabant, un remei ben curiós. Espero que tingueu les culleres del cafè ben netes, perquè les haureu d'agafar, les col·locarem al congelador durant 10 minuts i quan estiguin ben fredes ens les aplicarem a sobre els ulls. Mentrestant, mourem els ulls cap a totes direccions i en 3 minuts ja hi notareu. I això és tot, m'acomiado de vosaltres. Si voleu guanyar una higiene facial amb Mima't Centelles, on el meu equip i jo us atendrem amb molt de gust, envieu-nos fotos divertides tenint cura dels vostres ulls. Entre les més divertides, farem el sorteig d'aquest tractament. T'ha agradat? Fes-me un like. Som Projectem TV.